Benvingut a la Brúixola Musical. Si has arribat fins aquí i estàs pensant quin és el teu curs ideal, anem a fer un petit filtratge. L'est, el punt de partida per començar de zero, novato total, fins a arribar al nivell d'un guitarrista promig. La barrera entre l'est i el sud està en dos conceptes, el pa i els arpegis. Si ets capaç de fer amb soltura tots els acords en forma de pa i que sonen més o menys bé, i a més ets capaç de seguir una cançó amb arpegis no gaire rebuscats, el teu punt de partida és al sud, però si encara no ets capaç de fer a la perfecció res d'això que acabo de tocar i d'escriure, l'est, el punt de partida, és el teu lloc. En aquest curs t'ensenyaré de zero, el més bàsic, el que necessites per poder llegir música. Quina música? Que t'agradi. En aquest curs de la Brúixola Musical pots entrar, ja sigui amb elèctrica, acústica o espanyola clàssica. I trobaràs cançons de tot tipus, des de cançons d'aquí de la terra en català a cançons internacionals clàssiques de tota la vida. Pot ser música tradicional com Greensleeves, cançons d'Elvis i de Rags and Busto. Hi haurà per tots els gustos i colors que jo et donaré les eines perquè tu puguis tocar el que a tu t'agrada i que a tu et faci feliç. Et guiaré pas a pas i nota per nota, així que ja ho tens clar, si ja saps fer un fa i et sona bé, cap al sud, un intermig. Si encara no estàs en aquest punt, aquest és el teu lloc. L'est, comencem. If you got the time,